Mais il y a dans le désert, mais il y a dans le silence. Vaki la canzon que fuguet tres cop premiada au festenau Musica i Lletra. Un eveniment fach pels cantautus un pas un de gran nom como Maria Bonet del Mar ou Paco Ibáñez. Prima el mon gausi i obtenguet e mai lo premi d'au públic. Pensi que es lo premi que m'a més tocat perquè de vegades que el món ha decidit de votar per qualcun que coneixem pas, que es pas de la família, que es pas de, acostumat a, même a usar aquesta accent, perquè hi pas un accent en català, és una, segurament un pau com la Dalida de, de català. Caminant era una cançó en hoc que prima el reviret en català. Amatu de musica catalana d'empio i l'adolescència, lo gascu fuguet tabe marcat per sus 12 anys passats a Liban. Hi ha bé, segurament la musica oriental que m'inspira, la musica oriental moderna e la musica oriental tradicional, la musica di Paul Impertu, la musica latina, la musica d'ici, la cançó francesa. Arribei a tots els estudiants, comencei a cantar en els petits bars, en les petites associacions, estudiantines i tot això, i voilà, comencei de bulegar, però ajusto que m'interessa en primer són voilà, els petits concerts, el rapport amb la gent, amb el públic, i des canviar amb això, bé, l'heu mesmo dins les serrades, al bord de Garuna, és això que m'interessa en primer.